Volen prohibir la compra especulativa. Qualsevol manual de primer de carrera t'ensenya que quan es limiten la compra i la inversió baixa l'oferta i quan baixa l'oferta el preu puja. Es considera especulació que una família catalana compri un pis pensant en estalviar, en invertir o simplement en garantir el futur dels seus fills? Per vostès sí. El que fa 4 dies era motiu d'orgull, avui ho revesteixen de delicte. Redueixen el greu problema de manca d'habitatge a l'especulació. Vostès són aquí per criminalitzar la normalitat. Ara s'han fixat en qui compra pisos per compensar la pensió o deixar en herència unes escriptures als seus fills o nets. Demà què faran? Penalitzar qui compri pa i el congeli? Primer potser haurien de definir-nos què és exactament una compra especulativa, perquè sembla una d'aquelles expressions patentades per l'extrema esquerra que serveixen per convertir en sospitosos els propietaris i en delinqüents els inversors. La manca d'oferta per culpa de la inseguretat jurídica que pateixen els titulars i l'accés de demanda que emana de les seves polítiques suïcides i migratòries no hi deuen tenir res a veure en tot plegat, oi?